Estic passejant per aquí Triana, una de les artèries més importants comercials de la ciutat de Les Palmes, i he sortit a donar un vol amb la càmera, sense res planejat i sense res pensat, i m'acabo de trobar amb aquest cantant alemany que es fa dir el Pavarotti de Triana. Aquí és el barri de Triana, bueno, al carrer de Triana, i la veritat és que ha cantat com els àngels. I aquesta foto que he fet no l'hagués pogut fer si no hagués sortit. El que té la street photography, la fotografia del carrer, et vas trobant coses, i mentre observava cantant m'he fixat que a l'aparador, a la part de l'aparador de la botiga, a la part superior hi havia un eslògan d'una dona com dient uau, no? I ha sigut la cibereta del pastís per fer la composició de la foto. El cantant cantant com els àngels, i a més amb aquesta cosa de l'aparador, de la façana de la botiga, que ha sigut ja genial. Fotos que apareixen del no-res i que s'ha de tenir cull per descobrir aquelles coses que funcionen en la fotografia de carrer.